fiques a alguna taula amb un grup de 4, et fiques al davantal, ajudes els teus companys, et rentes les mans, el professor et diu què has de fer, agafes les fruites, les rentes, les peles i comences a treballar amb un grup. Sempre el procés és el mateix i aquesta és una altra de la competència, la de tenir hàbits saludables com arribar aquí, rentar-se les mans, posar-se un davantal, ajudar els companys i cooperar tant per posar-se el davantal com per tenir la higiene de la taula i la responsabilitat de portar els estris de cuina. És l'amanida de fruites i es tracta de que amb iogurt i fruites hem de fer la nostra amanida. I hem tallat la poma i la pera, l'hem tallat a trossos. Hem utilitzat el llimó perquè la pera i la poma, si estan pelades molt de temps, s'oxiden i si li fiques llimona, gotes de llimona, no passa això. Quan estava brut, un s'encarregava d'agafar allò i ho tirava a orgàniques i on tocava. Quan hem acabat de col·locar les fruites al plat, li hem ficat iogurt i la pela de taronja, l'hem ratllat i l'hem tirat a sobre perquè quedi un punt més de gust. El iogurt nosaltres l'hem ficat sense sucre i sense lactosa, perquè hi ha gent d'aquí que té intolerància. El plat ha sigut un home somrient i li hem ficat de nom la somrisa. La cuina és una de les matèries, per dir-ho d'una manera, que pot encaixar tant a les matemàtiques com a la llengua, com a la música, com a l'educació física. Pot encaixar, ens dona molt la cuina. I aleshores aquí es va veient aquest treball d'equip, van seguint els passos i sempre intentant mantenir la taula neta, escoltar-se entre uns i d'altres per les propostes que puguin sorgir. Aprens coses noves, cuines i també aprens a treballar en grup.